Hola, què tal? Com estan? Benvinguts un dia més al nostre programa de cuina. Així hem obert una setmana més els nostres fogons per a cuinar. Avui anem a fer-ho amb un gran actor. Ell és molt jove, però a banda d'actor també és economista. Pau Bercher Alcoyà, què tal? Com estàs? Molt bé. Benvingut a la cuina de TVA. I anem a preparar un plat que, per molt que diguin per allà baix, per Gandia, per Oliva, que este plat és d'allí, no. És un plat de la Vall d'Alcalà. Veritat que sí? Exacte, sí. Anem a ensenyar-los com es fan els minxos. Sí. Xina, ho he dit bé, minxos. Sí, és minxos. Que a veure, hi ha gent que ho diu, en el meu poble es diuen bollos. Però bueno, da igual, al final, més o menys és lo mismo. Minxos, coquetes, bollos. Minxos, coquetes i bollos, està tot molt paregut. Així sí. Tenim els ingredients. Anem a veure els ingredients que tenim per a fer els minxos. Tenim farina, aigua, sal i un poquet d'oli. I un poquet d'oli, vale? I després el relleno, ja veuran vostès que és el relleno, tenim tomaca, tonyina, espinacs, ceba i alls. Així que ja ho tenim preparat i pues, anem a començar. Què comencem a fer, Pau? Va, anem a començar a preparar els minxos. Sí. I el que anem a fer és enxufar la vitro. Ai, eixa d'ahí, sí. Mira, vale. Tu a la primera. A mi em té una mania. Esta vitro que... Bueno, encanta Victoria no, massa voltes. Eixa el temps, així. Vols... Sí, juntem un poquitiu. Vale, ahí está. Anem a començar a fer el que és la massa dels minxos. Sí. Vale? Jo he presentat a Pau com a actor, economista. Ell és d'Alcoi, però els minxos són de Vall d'Alcalà. Perquè ell té... Ja comencem a barallar. Ja m'estic barallant, ja m'estic barallant. Sí. Què vols, muntar-ho? Sí, tirar-li vale, foc. Anem a posar-li vale, al màxim. Menys, vale, menys ahí. Sí. Però un poquet dels teus orígens són de Vall d'Alcalà. Sí, exacte. Eh? Jo sóc nascut a Alcoi, però la meva família és de la Vall d'Alcalà. Els meus pares, de fet, ma mare i mon pare, els dos són nascuts allí. I per això avui fem minxos. Un homenatge a la Vall d'Alcalà. Exacte. Fins que anem a començar, primer anem a posar a bullir aigua. Anem a por contra les medides. Sí. Un got, hem agafat aquest got, vale? I uno de farina, uno d'oli. Uno d'aigua. Això. Uno d'aigua, uno de farina. Uno de farina. Ja tenim l'aigua així preparada. Exacte. La fem bullir, no? Sí, la fem bullir. Ara li posarem un poc més fort. Vale. I a esta aigua que anem a posar a bullir, li posem un poc de sal. Això és un poc al gust del consumidor. Mm-hmm. I un xorre d'oli. Vale. Perfecte. I ara quan buiga li tirarem la farina, no? Quan ja estiga bullint li posarem la farina i ho mesclarem per a fer la massa del minxo. Mentrestant, en les altres paelles que tenim ací, exacte, anem a fer el sofregit de tomaca i tonyina i per l'altre la... M'he tornat a quedar en blanc. Les espinacs. Els espinacs que porten pinyonets i alguna coseta més. I panses, que es han comprat congelats perquè són molt fàcils de fer i jo tinc un. Això no em fa cas, però està bé, però està bé. Anem a fer les dues coses al mateix temps i així som més productius. Perfecte. Què necessites, un poquet d'oli? Un poquet d'oli en cada una. Ahí tens. Tu me diràs prou. Ja, prou. I això igual, no? Un poquet també, sí. Ja, prou. Molt bé. Perquè el que anem a fer primer és el sofregit de tomaca. Bueno, en realitat, això que va per al farcit dels minxos, dins del minxo es pot posar el que vulguis, a qüestió de gustos. Però jo estic fent les coses que es fan en ma casa, les coses que ha fet ma abuela sempre i les que ha fet ma mare, que són les més fàcils, les que podem trobar en qualsevol nevera o les que tens un poc més a mà. Entonces, el primer que anem a fer és sofregir la ceba. I si van, ja us ho dic jo, si van per la zona d'Alcalà i demanen minxos, provaran tot això i estan boníssims. Sí. No, home, un poquet de publicitat també. Clar, per aquella zona. Clar, si heu d'anar a la Vall d'Alcalà. Doncs anem a sofregir la ceba. Tu ves, diguem-me coses. I al mateix temps també, per anar avançant, tirem els allets. Tirem els allets i ja ho tenim separat. Ja vaig guardant coses. Exacte. I així llevem trastos del mig i no mos van molestant. Ara sí que baixarem un poc la potència. Jo t'he presentat com a actor sí, i economista. Exacte. És una mescla, una combinació un poquet estranya. Explica'm vostre per què, Pau. Bueno, jo en realitat vaig començar a cinar al Coi fa molts anys a fer teatre, i teatre musical i dansa també, molts grups del Coi d'ací. Però després, a mi l'economia m'agradava també.
i vaig decidir formar-me en els dos àmbits, tant en les arts escèniques com en econòmiques. Però vaig començar a fer econòmiques i al mateix temps estudiava arts escèniques, ja sigui interpretació, cant o dansa, en escoles privades, allí en València, quan ja estava vivint a València. Era per complementar, no per dir, vaig estudiar economia per si la vida de l'actor, no. Era perquè de veres les dues opcions m'agradaven. Està clar que la meva preferència és treballar com a actor. Perquè és el que estàs fent ara. Exacte, sí, perquè és el que més feina ha fet i perquè la meva preferència actualment és treballar com a actor. Però una persona ha d'aixafar el terra de tant en tant i veure la realitat del sector i és molt complicat. Viure bé o viure amb un nivell mitjà de vida, de tindre un sou més o menys arreglat, com a actor avui en dia és molt complicat perquè no n'hi ha tanta feina. Per tant, sí que em va fer pensar el dir, reprenc la meva formació com a economista perquè m'agrada i dins de l'economia busque dos branques que són les que més m'agraden. I pel que dius al principi de quin punt en comú poden tindre les dues carreres és la gestió cultural o la gestió i tota la part numèrica de les arts escèniques, que és com una zona de feina que està ahí també. Comences en Alcoi, sí. A fer musicals, perquè tu comences fent musicals. Sí. La veu quan la tens? La veu la tinc molt bé. Sí? Sí. Bueno, ara t'interromp. Com ja els anys ja estan sofregits, de fet, quasi se me cremen un poc. Has de xerrar. Posa ja els espinacs. Els espinacs. Sí. Ja el tenim preparat. Este plat no anem a retirar-lo perquè el deixarem per a després a tornar a posar. Vale. A posar oi. Vaig a revisar. Què falta? Si l'aigua ja ha bullit. Encara li queda un poquitiu. A mi va un poquitet lenta l'aigua. No passa res. Al màxim. Vale, comenceu. Estava preguntant per la veu. La veu. Sí, jo canté, clar. No. Si estàs fent musicals... Clar, és important, si fas teatre musical, tindre la veu cuidar, no? I entrenar-la, clar. Aixina que sí que cante. I un dia te'n vas a València a estudiar. Exacte, sí, jo vaig començar així, a fer teatre musical, sobretot, en Alcoi, i ja quan me'n vaig anar a València, als 18 anys, com fem la majoria que estudiem carreres fora d'Alcoi, me'n vaig anar a estudiar a València perquè era la ciutat que jo veia... Pau, t'agrada el vi? Sí, m'agrada el vi. Anem a veure que jo tinc una set que estem en desembre però fa una calor per aquestes zones que pa què. I això, i al mateix temps que vaig decidir, igual també pots dir, ei, no vas arriscar suficient, no? Perquè no vas dir sol és una. Doncs jo vaig preferir intentar dur les dues a la part per a veure quina és la que al final també millor oportunitats laborals em pot donar, no? Pren un poc de vi, va. No se va a socar. No. Per tu, Sí, i per els minxos. Per els minxos, per els minxos. Ahir estem veient en un musical, Aladdin. Aladdin, exacte. És un musical que actualment encara estàs posant-lo en escena i que ha rebut molts premis. Sí, de fet, Aladdin, un musical genial, és de Trencadís Produccions, i jo vaig entrar, crec que fa 4 anys ja, si no recordo malament, i de fet jo vaig entrar i jo no formo part de l'elenco original. Jo vaig entrar ja a substituir a un actor que li van eixir altres oportunitats laborals i ja vaig entrar jo. Tu has entrat a substituir-lo i t'has quedat. I m'he quedat, sí, exacte, exacte. Jo vaig entrar i ahí estic. Quin personatge fas en Aladdin? Bé, el personatge més representatiu és Sultan, que és el pare de Jasmine, un home major, vell, en panxota i baixet. Eixe eres tu? Eixe sóc jo, exacte. Però... La caracterització, que és el que estem veient ara mateix en les pantalles. Eixe, eixe sóc jo. Però clar, al mateix temps faig altres personatges durant la representació. No sols faig de Sultan, sinó que faig un parell de personatges que eixen en el bazar, faig... Bé, altres personatges. És complicat fer diversos personatges en la mateixa obra de teatre? Bueno, fa falta entrenament, no? Perquè has de fer molts canvis de vestuari, moltes entrades, moltes eixides, i clar, diferents veus, diferents posicions corporals, no? Són creacions de personatges diferents. Vaig a posar la tomaca, perquè la seva ja la tenim doraeta. Perquè... Ahí está, quasi se m'ho tocarà també. Qui t'ha ensenyat a fer els mitjos? Ta abuela, ta mare?
Ma mare, clar, perquè... A veure, jo ho he vist fer tota la vida. Farà falta això. La cullera. Sí, jo ho he vist fer tota la vida en casa. I al final, observant, també vas aprenent. No és que m'han pillat una cosa que no volia que isquera, però bueno, no passa res. Ara, com l'aigua ja està bollint, vaig a baixar-li el foc un moment, si puc, i si no, doncs el retiro. Sí, ara baixo jo. Vale. I el que anem a fer ja... Tenim l'aigua bollint. Exacte. I com l'aigua està bollint, anem a tocar la cullera per no mesclar sabors antes d'hora. Vols que n'agafem una altra que tinc per aquí? I quan l'aigua està bollint, el que fem és tirar a poc la... La farina. La farina. La farina, sí. Recordem, és un got de farina, un got d'aigua. Exacte. Bueno, aquestes són les mesures del... que a mi m'han dit tota la vida, no? Vull dir, a mi ma mare, de fet, la setmana passada, anem a ser sincers, i jo... Els... Tu li vas tocar a ta mare i li vas dir, mama... Minxos, jo els minxos no els he fet mai. O sigui, que estàs fent així un experiment. No, no. Els minxos... jo els he vist fer i he acompanyat com a pinxe com es fan els minxos. I la setmana passada, que estava en casa en València, cap de setmana, tenia temps lliure, i vas dir, xe, m'apeteixen minxos, no? I vaig cridar a ma mare i li vaig dir, mama, dime exactament com es fan els minxos pel tema de les mesures, sobretot, no? I ma mare em va dir, un got d'aigua, uno de farina. Vale, perfecte. Que les mares tenen que fer els cas. Sí, exacte. I ara està fent-se ahí com una pasta aixina com molt brumosa. Exacte. Però té que ser aixina. Sí. Tu vols que estigui jo pendent de l'altre? Sí, estaria bé. Sí, vinc a este costat, perquè si no, nos arriesgamos a que això se mos socarre i tampoc és plan, vaig a baixar-ho, vale? La verdureta ja la tenim, que l'han fet en un poquet d'oli, porta panses i pinyoners, con lo cual és una verdureta que està superbé. Bueno, estàvem veient ahir el musical Aladdin. Aladdin. Al mateix temps, tu estàs fent Aladdin, sí. Pinocho... Exacte. I estàs també ara mateix en Apunt. Sí, també. Sí, bé, al final... Que fas de Donyet. Faig de Donyet. M'agrada molt la paraula Donyet, i Donyet. Si ja després podem veure una fotografia d'ell de Donyet, anem a riure's. Sí, perquè un Donyet és un gnomo, el que es coneix com un gnomo, com un enano, i ahí estem així. Ahí estàs. Que tenim les orelletes d'elfo, de no? Com podria dir-se també. Podem veure tots els caps de setmana pel matí. No? Exacte. Ahí se te veu millor a tu i a la teva companyia. A les 9 del matí, el dissabte i el diumenge, en A Punt, en la nova programació que fan d'infantil, que es diu La Colla, fan diferents programes infantils i dibuixos animats i demés, doncs nosaltres estem també al voltant de les 9. Mai és exacte les 9 del matí en punt. Però és 9, 9 i 5, 9 i quart... No, no. Ens alcem, posem la tele, emmorzem... Exacte, I mentre vegem dibuixets, doncs després apareix el cau de les feretes, que es diu el programa. I quan s'acaba el cau de les feretes, jo vull que tornen així a TVA, eh? A veure, no... no me posen els cuernos, eh? Podem voler un ratet el cau de les feretes. De les feretes. Exacte, sí. Que de fet, bé, el cau de les feretes és un... És un programa que, baix el meu gust, jo encara, no ho dic perquè isca, no? Que també, però baix el meu gust considero que bé, la idea està molt bé, no? Perquè és un programa infantil amb titelles que parlen valencià i que són gamberres, no són titelles dolcetes ni bones ni res, no, són monstres, perquè a més són els monstres de contes i rondalles valencianes que s'han escoltat tota la vida. Així que tenen este puntet gamberret, que ja no és la típica titella dolceta, i després ja estem els Donyets, Donyet i Donyeta, que som jo i Neus Alborg, una altra actriu, que som com, bueno, com les feretes ens diuen, Donyets punyeterets, perquè és com que els canviem les coses, els ordenem les coses, ells són bruts i males feretes i nosaltres som el contrari. Sou com la consciència, no?, que teniu que... Sí, bueno, els fem un poc la punyeta, però perquè els ordenem les coses, netegem, en lloc de fer magdalenes fem cupcakes, no? Pues, o muffins, perquè és com més modern. Això ho feu vosaltres? Nosaltres, sí. Ja no m'agrada. Clar, jo soc de magdalena tota la vida. Sí, jo també. Sí, és un projecte xulo, no? Sí, està molt bé. Està un projecte xulo que ara en Nadal continua, deriva en un altre... En un altre tipus d'espectacle, exacte. Des del passat dia 1 de desembre,
Bé, jo he continuat fent, però el foc ja l'he apagat. El foc de... Quan l'has apagat? Fa un poc ja. Ah, vale, vale, vale. El foc, una volta ja posem la farina i ja comencem a mesclar-ho, ja es pot apagar, perquè ja en la pròpia calor hem d'anar mesclant la, tota la farina que hem posat en l'aigua per intentar que es quede una massa. Vols que ensenyem a la càmera si podem mostrar aquest tipus de massa? La massa no es queda aixina després, eh? Ara veieu que encara està grumosa, que encara està així, però ara anem a deixar-la un poc així perquè es gele i després ja l'amassem en les mans. Has de que gelar-se? Un poquet, per no cremar-se, perquè si no anem a cremar-se les mans. Vols que la portem ahí? Vale. Ahí, ahí, a cremar-se, així la que ho deixem ahí. Sí, la tomaca com la veus? La tomaca ja està bé, home. Sí? Pues ara. Jo crec que sí. I els espinacs igual també. Jo no vull que se'm esogarren, eh? Clar. A veure, pues anem a posar-ho tot en el seu... Mira, a mi tampoc me fa molt de cas això, eh? Donem els plats i ho aboquem ahí. Ja ho posem cuinat ahí. Sí, mira. No, no, no te tires amunt, que si te cremes, després tindrem un problema. I bé, en realitat, com he dit al principi, el farciment pot ser el que cadascú vulga. Jo he fet estos perquè són els més típics, diguem, els més fàcils també, perquè fer minxos pa dos, que és el que estic fent ara, és fàcil. Però clar, jo recordo a ma abuela, a ma mare o a les meues ties, en ma casa, en Alcalá de la Trobada, que som una família de més de 20 persones, ostres, fent minxos, doncs és molta faena. Per a persona que s'encarrega, és molta faena. Home, pues sí, perquè si això, ja t'he dit jo, que costa de manejar, pues imagina la... Pues imagina la perola per fer 40 vale minxos, per exemple. Ho iniciaran 8. Mira, tenim ja la tomaca, la tonyina per a què era? La tonyina també. Igual que tenim... Però són les diverses opcions, no? La primera és espinacs amb un poquet d'all, que estos també tenim pinyonets i demés. Una altra opció per a farcir-los és ceba i tomaca. I un altre, per exemple, pot ser tonyina o també mesclar la tonyina en un ou bullit. I després també tenim així un poquet d'allioli, perquè l'allioli sempre és bon company de menjars valencians. Jo no soc molt fan de l'allioli, això ja t'ho puc dir. I per exemple, a un minxo, una opció de minxo, per exemple, podria ser el d'espinacs, posar-li un poquet d'allioli o un poquet de maionesa també, depèn dels gustos. Mira, anem a fer una cosa, mentre això es gela un poquitiu per a poder-ho tratar, anem a replegar això. Vale. No se'n vagin, això són 2 segons, o 3 segons. Bueno, ja estem així, altra volta ho hem netejat tot, la massa s'ha posat ja un poquetet més, més freda, ja la podem manipular, no, Pau? Exacte, sí, perquè si no cremava un poquet. Entonces, què fem? Vale, ara el que anem Cuéntame, a fer... Contamos, que això és molt vale manual. Sí, exacte. Ara el que anem a fer... Bueno, jo, igual n'hi ha gent que ja no ho fa, lo de posar un poc de farina perquè no s'apere. Vale, no sé, sí, això encara es fa. Però, no, però vull dir, igual n'hi ha gent que està molt acostumada a fer mitjos que, chicos, si no fa falta, però bueno, jo com... Perquè no se mos apegue i que no quedem. Que no passi res. Ahí tenim la massa. Vale, la massa que ja la tenim feta, que ara veiem que està un poc com grumosa i demés, però perquè ara toca, pues, donar-li... Esa part és la més dura, eh? Donar-li candela un poquet. Dar-li candela, si me gusta. Candela, eh? Estàvem parlant dels projectes que tens ara en marxa. Estàs fent sí Aladín, Pinocho, que és una altra obra... És un musical, Pinocho? També, sí. De fet, Pinocho és un musical infantil també, bueno, familiar, que és de la mateixa productora que Aladín, de Trencadís Produccions, perquè jo vaig començar a treballar en ells en Aladín i després em van cridar per a Pinocho. Tu fas de Pinocho? No, jo faig de Gepetto, el pare, a treball la gran molia dels pares. I després n'hi ha un altre personatge que es diu Stromboli, que és el que l'engatusa en el teatre, en lloc d'anar al teatre se'n van a un circ, per dir-ho així. Bueno, se'n van a fer teatre en lloc d'anar a l'escola, volia dir. I després, en la fira, també el torna a engatusar un altre personatge, que el faig jo també. O sigui, que faig el pare i els dos personatges roïns. Bueno, t'han vist cara de malvado. Sí. Però és divertit i va enfocar per als xiquets, no? Sí, és un públic familiar. No m'agrada dir infantil, perquè en realitat lo d'infantil és molt relatiu, no? Vull dir, n'hi ha coses que jo vaig a veure teatre infantil i disfrute més que... Ja, però això no deixa de ser bonico. És apte per al públic infantil, però també per al públic familiar en general. Però els majors també tenim i saben a infantil que ens atrau a anar a veure obres com, per exemple, Pinocho o Aladín, exacte, o el Rei León. No són coses per a xiquets, són coses per a més majors.
Tu tens una companyia de teatre. Exacte. Rocambolesc, sí. Que es diu. Sí, jo... Com va anar a ser aquesta companyia? Doncs el 2011, bueno, any 2010-2011, vaig entrar a formar part d'un projecte que es diu Escena Erasmus, que és un projecte teatral a nivell europeu, amb seu a València, en el que es mescla, en el que es crea un grup de teatre d'un any de duració amb gent de tota Europa, amb gent universitària de tota Europa. Es fa un any aquest curs de formació i s'ha d'acompanyar, després vam tindre la sort de que l'any que nosaltres vam, l'any de la meva promoció, van guanyar un premi també europeu, el Premi Carlemany. Això és part de Rocambolesc? No, no, això és de Rocambolesc Teatre, sí. Però no és Escena Erasmus. Però no és Escena Erasmus. Però bueno, això és un dels espectacles que tenim en Rocambolesc Teatre, ja que fa un parell d'anys, la Dispersione, que és un grup de música barroca, ens va cridar per a fer una presentació del seu disc. Però aquesta presentació va derivar en un espectacle de música i teatre, al mateix temps, en el que es feia també una reflexió un poc del món de les arts escèniques i la cultura, amb un to un poc crític de la situació actual. S'havien quedat parlant d'Erasmus Escena, que el va fer córrer també per tot, fer una gira nacional. Exacte, sí. En Escena Erasmus, el 2011, en estiu, vam entrar a formar part d'unes ajudes del Ministeri que existien abans, que era Les Huelles de la Barraca. I és seguint la idea de Federico García Lorca, que va fer en La Barraca, fent teatre per pobles espanyols, es va fer este programa, on diverses companyies estaven durant 3 mesos d'estiu actuant per pobles de tot el territori espanyol, on nosaltres ho teníem tot pagat. Però tot pagat, és a dir, que estàvem a voltes dormint en cases de gent del poble, dinàvem i sopàvem en la gent del poble, perquè ell era l'esperit de García Lorca. I que té la seva gràcia, no? Exacte. I quan ja es va acabar això, uns quants ens van plantejar: què fem? Fem la nostra pròpia companyia, i a partir d'ahir ens vam quedar Aitana, Aaron i jo, i després ja, un parell d'anys després, va entrar Rafa, que és un altre xic que vam conèixer, en altres projectes, i anem fent cosetes. Estàs donant-li... Sí, ja estic parlant... És a fer músculs, perquè això té que costar un muntó, no? No, ja està, en realitat ja estava, però com estàvem parlant... Ah, vale. Vale, per tant, ara continuem parlant d'altres coses, no? Però una volta ja tenim la massa que té... Ja veiem que no està grumosa com abans, que ja està tot més unificat i demés, fem boletes, i així vas a embadurnar-te tu un poquet també. Així no m'agrada, amb viscar-me. Va, vamos a ello. Que si no... Vamos a ello, que si no... Jo sol es bec, i després diuen que si sol es bec. Però és que fa molta calor així, us ho puc dir. I anem a fer 8 boletes. En tota aquesta massa anem a repartir-la en 8 boles, i després que serà la prèvia del minxó. Com les arranques? En la mà o talles en el...? No, en la mà. Sí? A veure. En la mà. Anem a pringar-se, que a mi m'agrada això de pringar-se. Aixina? Sí, fes bolet i si no... Aixina, més o menys. I ara hi ha que fer una bola. Fem una bola i després anem ajustant. Si veiem que una és molt gran, que una és molt xicoteta, anem ajustant-les totes iguals. Aixina? Sí, més o menys. Igual s'ha quedat gran. La mua està més redoneta, eh? Tenim que dir que estàvem... Jo, per lo menys, m'ha llevat les mans antes, eh? Jo també. Ah, vale. Home, antes de cuinar sempre les mans netes. Esta crec que és un poquet més xicot, igual. Bueno, sí, un poquet, però ara... Anem a donar-li un poquet. Ara anirem veient. Anem a donar-li més. I a través de Rocambolesc creu un projecte molt bonic, que és educatiu, a través d'ONGs i molt... Sí, exacte. Nosaltres, en Rocambolesc Teatre, vam anar fent cosetes a poc, interessats molt en el teatre social, fins que vam descobrir una metodologia de teatre, que és el Teatre Fòrum, que és una teoria teatral que va néixer a Brasil per Augusto Boal, va ser un poc el que va iniciar tot això, i... Si vostè supiera el vostè que dona a fer això, és que no se poden imaginar, és que este mas i vinga... I la veritat és que dona a vostès, eh? Diran, que guarra, eh? Anem a fer-les més grans. Sí? Sí, perquè ens ha eixit molta més massa, així que anem a ajustar-les. Anem a fer-les un poquitiu més grans. No, anem a intentar fer més grans les que tenim. A veure. Sí. Aixina o més? Més. Sí. Tu, a veure si ara mos queden curts. No, home. Parlem d'aquest projecte tan xulo. I clar, nosaltres en un moment donat ens vam decidir tirar mà d'especialitzar-se un poc en el teatre educatiu, no? I vam començar a fer projectes de teatre pedagògic amb la UNRWA, que és una agència que el que tracta és sobre les persones refugiades del conflicte entre Israel i Palestina, que és un conflicte que tots hem escoltat alguna vegada, que està ahí present. A l'altre costat del nostre mar tenim una guerra des de fa moltíssims anys,
I el que fa la UNRWA a nivell així, en Espanya, junt d'allà, és educacional, no? És intentar educar a la gent per a dir-li què està passant allí sense posicionar-se políticament. I nosaltres treballàvem per a que l'alumnat reflexionara sobretot en la vulneració dels drets humans que està tenint allà, en un conflicte bèl·lic com allà i en la frontera de Gaza. I això és el que vam començar a fer. Després ens va tornar a cridar esta ONG, vam estar treballant molts anys, i a continuació ens va cridar també Assemblea de Cooperació per la Pau, on fem algo semblant. Ens han eixit 9 minxos, així que molt bé. Ja, molt bé. Molt bé. Vam continuar fent algo semblant, no exactament igual, sinó que ahir ja treballàvem conflictes sobre la igualtat de gènere, l'homofòbia, el racisme, la xenofòbia, amb alumnat de primària i secundària. ¿Cómo pueden decir que esto es del mundo del teatro? ¿Cómo el viven? Sobre todo cuando es un tema más social. El tema no es tan divertido, ni de suspense, ni... Claro, el tema es que pasa todo el contrario. Es más divertido del que es pensen. ¿Sí? Porque nosotros anem als instituts o a escoles y no fem una xerrada. No anem allí y parlem de el conflicto es esto, o no os peleéis. ¿Vale? Nosotros no anem y fem això, sinó que nosotros anem allà, fem una representació xicoteta, curteta, de 5, 10, 15 minuts, on es presenta un problema. Per exemple, una parada d'autobús en la que una persona insulta una dona per dur hijab, que és el mocador del cap, que ja està deduint que per ser musulmana, bla, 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 bla. Per tant, ahí s'està treballant la xenofòbia, el racisme i l'assetjament a una dona per ser dona també, no? Després d'ahí es fan unes dinàmiques per a que l'alumnat es solte, es posi de peu, jugui i s'ho passi bé. I després, l'última dinàmica, clar, totes aquestes dinàmiques es fan per a raonar de manera vivencial, són jocs en els que han de parlar, però parla l'alumnat, no nosaltres, pràcticament. I l'última pràctica és precisament que l'alumnat alça la mà, ix a escena i substituís a un dels actors o actrius. Tria ell o li doneu... Ah, val. Trien. Ells trien o elles trien el personatge que volen fer, per a precisament canviar la situació que han vist, de manera pacífica. És a dir, que si, per exemple, en el cas de la parada d'autobús estan insultant a una dona musulmana, per exemple, una xica o un xic pot eixir i fer l'empoderament, empoderar-se i dir, per favor, no em tractes així. Bé, és una resolució de tantes que pot haver, no? I res, i treballem això des de fa temps en l'Assemblea de Cooperació per la Pau. Anem a seguir. D'amore, ja tenim les boletes, mos han dit 9. 9. Què fem ara? Ara, les boletes, el que anem a fer... En el meu poble, per exemple, en ma casa, tenen una màquina... Que les aplana. Que les aplasta. Però és de fusta, vull dir, són dos coses de fusta així, en un pal, que ho aplasta i ho fa... i es queda la forma del mitjà redonet i tal. Com això no ho tenim en totes les cases, perquè ocupa molt d'espai, vaig a fer el truc de ma mare. És a dir, ma mare el que fa és agarrar paper film, que el tenim així, i traiem dos trossos així, més o menys. Ahí tens. Ahí en tallem uno. Ahí sí, sols tinc ahí. Vale. A veure, més o menys aixina. Sí, que és l'espai que ens ocupa en la taula. Ara, ahí en tenim un. I ara en tallarem un altre també, més o menys de la mateixa mesura, que... Vaja. Quan ho trobe. Què li falta? Vale. Ja ho tinc quasi. Què posarem baix d'un perol gran? Dios, m'encanta això. Ja ho entès. A veure, agafem més o menys igual, no? Sí, que capiga... És per a la part del perol de baix. Este paper film no és molt bo perquè no s'apega. No passa res. És el que solen més en els supermercats, que és més roïn que no... Per tant, es posen la part de baix del perol per a que no s'apegui el perol. Ah, i ara posem una boleta ahí. Exacte. I en el perol li donem la forma. Molt bé, i en el perol, de manera còmoda... Com li deia a ta mare? A ma mare, Pepi. Pepi, m'encanta este truco, eh? És que ma mare és cuinera. Ta mare és cuinera? Ma mare és cuinera de professió i devoció des de fa molts anys. Treballa en hostaleria? Sí, ma mare, de fet, treballa a Sant Roc. Del comedor? Sí. Cap de cuina. Exacte. I ha treballat molts anys també en altres restaurants i demés. Molt bé. Clar, i ara, en realitat, com encara es queda... Ui, que ens encaixa sense voler. Vale. Per a que... Bueno, despeguem, retirem un moment això, i com encara es queda un poquet grosset, perquè a vegades els perols també és difícil, en els dits, en les mans, ho aplastem un poc,
per a que no se'ns quede tan, tan gros, perquè si no al final... A veure, també depèn de gustos. Mira, l'altre dia estava parlant amb ma mare i amb mon pare i dient que la mare de mon pare els feia més grossos, perquè li agradaven més grossos. A tu com t'agraden, primets o grossos? Jo crec que un poquet més primets, perquè ja en tot el farcit que dus dins... Vull dir, els minxos és un menjar pesat. I, pues, el podem deixar... Vaig a treure-te un plat, trac un plat i anem posant-los ahí. Ahí, així anem, vale. Anem preparant-los. I, bueno, així anar sí. Fent-los tots, clar. Vale, pues, vamos a ello. A veure, ara vols... Ara fas tu. Això anava a dir, te vols que vaig a fent-los jo i tu vas... Són fregits? Són a la planxa. A la planxa. Sí, podem fer-los al mateix temps. Si vols, tu els aplastes sí. A tots. A veure, va, una, dos, sí? Com a veure, així, tan, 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 tan. Un poc grosset també. Vale, no? Bueno, però ara en les manetes... Ara llevo això. A veure, anem a veure. No cal ni que facis tanta farsa, eh? A veure si te sento l'alguna escena al pis de baix. Bueno, i si anem més o menys o més, més primer? Bé, podem donar-lo per vàlid. Mare... Com he dit abans, ah, sí. Al final és qüestió de gustos, no? Així que... Mira, sí, és veritat, el teu està molt més primer que, primer que el meu. Bueno, jo vaig a seguir. Sí. Estos pares t'han apoyat sempre? O quan sí, es vas sí, dir... Sí, sempre. Sí? Sí. Sí que és de veres que, home, els pares sempre tenen un poc la por, no?, de la incertesa de la faena en professions artístiques. Clar, perquè el món de l'actor és complicat. Què li fa falta? Un paperet tindràs per ahí? Sí, està. Ahí, ah, sí, ahí, ahí la relàmpista. Vale. La vida de l'actor és complicada, és un poc insegura. Exacte. Però bueno, també al final, què és segur avui en dia? Quina feina tenim segura avui en dia? Ninguna. No? Vale, ara acabo de fer una cosa i és que he tirat un poquet d'oli a la paella, que deduís que ja és un poc antiadherent, però per si de cas. Però per a que l'oli no estiga fregit, i xuple, o sea, per a que el minxo no xuple tot l'oli, sí. Hi ha un truquet també, i és agarrar un paper de cuina i escampar l'oli per la paella, però que no es quede tampoc tan ol, tan d'oli dins la paella. I després, cada volta que fem un minxo, el passem altra volta un poquet, el mateix paperet, perquè ja està humit en oli. Se'l deixem ahí, apartadet. Jo vaig així... Sí, sí, tu ves fent. És patxurrant, eh? Si passa algo, si ixen mal, la culpa serà teua. No, home, no. O sí, a veure. Anem a veure. Anem a treure un altre plate. Per posar-los els que estan fets, exacte. No? Si li poso un poc de farina perquè no se m'apegui, què passa, o no? Sí, si vols posar-lo per baix, vale. Per exemple, si veus que ja comença a pegar-se la taula... És que ja comença a posar-lo. Agarres un poc de farina i poses la farina per baix. I antes no he dit un altre truc que... Aixina està... Està bé, sí. Altres no he dit un altre truc també que m'ha dit ma mare moltes voltes, i és que quan comencem a amassar, després de que la massa ja se'ns ha gelat un poc, si veiem que la massa se'ns apega a les mans, ja has dit, ens posem un poc d'oli a les mans, a les nostres mans, i així com que ja no s'apegarà tant. Un poquet d'oli, clar. D'oli, sí. Val? Què falta? Ara que no, un platet ens farà falta. Per posar les que ja estan bones, no? Exacte. Perfecte. Sí, aquesta. Val. Ja, mentre tu vas aplastant eixos... Sí, tenim uns plats superbonicos. Jordi, de casa Mati, mos ha preparat una vajilla que és espectacular. Després us ensenyaré algun plàter. Però mos ha deixat uns plats superbonicos. A veure... Este casi... Com ho veus, com ho veus? Este casi se me'n va. No, però el tens bé, el tens bé. Sí. T'agrada més el teatre? Perquè estem parlant tot el rato de teatre, teatre... Sí. Ara, lo de Apunt... Però tu has fet moltes sèries, no? Bueno, sèries i curts. He fet... Sèries per a televisió, vull dir. No, per a televisió, no. En realitat no. Jo vaig fer una sèrie fa temps, fa uns anys, que ara s'està tornant a fer, però es fa a YouTube. I sí que és de veres que al mateix temps he anat fent alguns spots, és a dir, anuncis o cosetes d'audiovisual, però clar, si el món del teatre ja és difícil accedir, el món de l'audiovisual encara ho és més. És complicat. Sí, és molt complicat. Però t'agrada més fer cine, televisió, alguna sèrie, o el teatre? Perquè hi ha molta gent que diu, jo no vull fer cine, clar. Vull fer tele... Jo vull... Mira, això és un curtmetratge que encara no s'ha estrenat. Això és
el teaser de Mediterráneo C55, que de fet vam gravar l'hivern passat. Ostres. Clar, perquè vegem també a voltes com funciona el tema de l'audiovisual i tot, que és més lent i més... i necessita més hores de les que pensem, no? Igual un curtmetratge de 5 minuts que vegem per ahí diguem, ui, però si això és molt fàcil de fer, necessites 5 dies per a rodar, per exemple. Per treure 5 minuts està molt projecte. I ara el que ha eixit és el teaser, que ara estem veient una altra cosa, però ha eixit el teaser d'eixer curt, perquè eixer curt... El teaser és com un resum. No és un... No és tot el... No és un tràiler. Està... Jo a vegades no pots diferenciar-ho molt, eh? Però està ahí. I clar, no ha eixit públicament el curtmetratge perquè estan movent-lo per festivals de cinema i això. Per això a voltes encara no es pot veure, clar. On t'agradaria arribar? Què t'agradaria fer? Clar, aquesta pregunta me l'has fet antes també en petit comitè. I vaig a dir-te... No, a veure, és una pregunta que està molt bé, no? Perquè és com, què vols fer? Jo vaig a respondre el mateix que t'he dit abans i jo el que vull és viure com a actor. Ja siga fent teatre, fent audiovisual, fent publicitat... Jo vull viure com a actor. Tinc la sort de dir que fa anys que visc com a actor, però clar, la realitat també és una altra. La realitat és que un mes ingresses 1.000 euros, un mes n'ingresses 300, un mes 1.500 i un mes 0. I això és la realitat del sector, i això és la realitat del treball. No és una realitat, és una putada. Clar, però és... Però què? És una putada, però és... Vaig a baixar el foc un poc. Sí. Però és la realitat del món actoral, vull dir, i jo no sóc un dels actors que més feina té al món, vull dir, que n'hi ha gent que té més feina que jo i és molt complicat, i després, conforme vas fent-te major, també es redueixen les oportunitats de feina, bueno, és un molt... Bueno, mentre li donen papers de pare o de major a gent jove com tu, clar, sí que estan reduint ahí un poc la faena, sí. Eh? Tens raó. Aixina que en realitat jo vull viure com a actor, però m'agradaria fer de tot. M'agradaria continuar fent teatre textual, continuar fent teatre musical, fer teatre de gest o titelles, que també n'hi ha... I sí que és molt complicat. Que és molt difícil, però és molt interessant també. Continuar fent televisió en apunt, així que els d'apunt, si m'esteu mirant, si aplega a vosaltres això, doneu-me més feina, que sempre hi doneu els mateixos. Això, els d'apunt, a veure, així el Donyet, que va convertir-se en 49, és de... no. En 40 maula, exacte. Sí, això no ho hem dit encara, no podíem dir-ho, però vale, no passa res. No, anem a dir-ho. Se m'ha escapat. Dins de lo de la programació de la colla en ruta, que apunt... Anem passant de temes així, com si... Però vale. Dins de la colla en ruta, que és una cosa que està fent ara a punt per a donar a conèixer tota la programació infantil, el dia 1 va començar a Castelló i ara es farà a més pobles i ciutats. I és com un festival de música i de teatre per a tota la família. I ahir es fan diversos espectacles. Estan els Bitters, que és una cosa infantil també, familiar. Després, en Rocambolesc, que hem parlat també tu i jo. A veure si la tinc per ací. És que jo crec... Jo no te recomano. No? Jo no us recomano el corró, utilitzar-lo. El corró es diu en valencià rodillo. Perquè se m'apega. Perquè se t'apega. Mira com no se m'apega, has vist? Bueno, això és perquè has tingut sort. Però jo vos recomano que ho feu en les manetes, que s'embruteu, que no passa res. És que estava veient que estan un poquet grossets. Sí, clar. S'ha quedat encara un poquet. Però jo vos recomano que ho feu en les mans. Perquè ara, per exemple, a part de que... Se pot trencar. Clar, perquè es queda massa finet. Bueno, clar, home, és que ha estat... No li apretaré tant, va, no li apretaré tant. I bé, això de la colla en ruta, que estan fent? Jo ja estic ahir en la colla en ruta en un espectacle, en Rocambolesc, que estem fent Catacric Catacrac, rondalles teatralitzades d'Enric Valor, i ara, aquesta setmana, de fet, m'han confirmat que formaré part d'un nou espectacle de la colla en ruta, que és una banda rock, de les feretes que eixen en el cau de les feretes. I jo passaré de ser Donyet en la tele a ser 40 Maula, que és una de les feretes del programa. Doncs jo seré a tamany real 40 Maula en eixa rock band. I fareu ruta per els pobles. I farem ruta per els pobles de tota la contorna, sí. De tota la comunitat. De tota la comunitat. Feia falta que tornara a punt una mitja pública per al sector audiovisual que poguera... Mira, tenies tota la raó. Sí, veus, t'ha fet. Al final,
N'hi haurà gent que estarà a favor, n'hi haurà gent que estarà en contra, cadascú que tingui la seva opinió, però sí que és de veres que quan es va tancar Ràdio Televisió Valenciana ja no va patir el sector actoral, sinó va patir tot el món audiovisual de valencià, no? Perquè un poquet finet, no? Però bueno, al final tot el sector ho va patir, tota la gent que treballa en producció, que tota la gent que estem ara en el plató, també és sector que ho patia, la desaparició d'una ràdio i una televisió públiques, que a més va estar malbaratant diners durant molt de temps i perquè va estar mal feta i, bueno, cadascú tindrà la seva opinió, no? No anem a clavar-se en això. Per tant, al final sí que feia falta uns mitjans d'informació públics, no? On puguem veure realment una programació diversa, de tots els colors, i tu ja tries el que t'agrada i el que no. I sobretot també pensant un poc en tindre referents en valencià. Efectivament. Per a els xiquets i les xiquetes, no? Per als més menuts i menudes de casa. No, per a xiquets i xiquetes no, per a tots. Per a sí. Tots. És important sentir el valencià en els mitjans de comunicació, ja sigui a la tele, en la ràdio, sí. En la televisió local, la nostra, que parlem també, el nostre exacte. Valencià també. És important. És important. Bueno, pues la gent d'apunt. Que si està Pau, eh? No us oblideu d'ell. Em podeu donar més feina. Em podeu donar-li moltíssima més feina que se la mereix. Però t'agradaria, per exemple, anar a Hollywood com fan molts actors o passes, tu dius, Xemón? Home, passar no passa ningú, no? Perquè igual dius, igual Hollywood ja ens queda un poc més llunyà, no? I les oportunitats d'accedir ahir és més complicat. Però, no sé, per què no estar treballant a nivell nacional en sèries a nivell nacional o amb directors i directores del panorama actual d'Espanya, no? No treballar sols a nivell comunitat, en televisió, per exemple, en audiovisual, perquè en teatre jo estic fent gires per tot el territori, però, clar, jo no vaig a negar-te que vull treballar en altres nivells, perquè això és més feina, millor pagar, més diners, més estabilitat i més projectes que al final vas aprenent més i vas treballant més i a tots ens interessa treballar més, suposo. Sí, però a banda dels diners, que sí que és veritat, una gran producció, sí, molts diners, però ampli fer una sèrie, per exemple, per Antena 3 o fer una pel·lícula per a Hollywood, me referís a nivell personal o a nivell clar. Laboral. A veure, una persona pot sentir-se satisfeta. També ara, s'inflen. Sí. Ara diré, vale, vaig a dir-ho. Un truc també per a saber si el minxó ja està fet, és ara ja no està passant molt. Però que se mos ha inflat, no ho puc veure, però a fer... En el següent, ara es veu un poquet... No es veu. En el següent ho ensenyem. És que quan, per a saber que la massa ja la tenim cuita i que està ben fet per dins, és com que el minxo s'unfla un poquet. Es desunfla després, vull dir, això baixa, ja s'ha desunflat, però... No fa falta més oli, no se mos cremarà la paella ni... No, perquè la paella és antiadherent i al tindre el paperet este en l'oli banyat d'abans ja està bé. Ja s'ha preparat un plat xulo que tenim així. I per tant, treballar, a mi m'agradarà treballar en molts llocs, no? I quan més millor. Què pot tindre major satisfacció? Això no es sap mai. No puc dir que una pel·lícula en el major director del panorama pugui ser més satisfactòria que una de les coses que ja ha fet, perquè al final n'hi ha molts factors per a dir que siga... Però, òbviament, satisfacció personal de dir mira que bé, he treballat en altres esferes de la professió, pues, sempre està ahí. Sempre està... I en algun actor, tu tens algun referent o no? Dius, a mi m'agrada molt el treball d'esta persona. N'hi ha algun? Sí, clar, bé, a nivell més proper a nosaltres hi ha un actor que diuen Sergio Caballero, una salutació Sergio, si aplegues a veure això. Sergio jo el conec personalment, però l'he conegut personalment després de veure molts anys damunt d'un escenari. Ha fet molta sèrie també en televisió, en Canal 9, crec que sí, en l'Alqueria Blanca, si no m'equivoco. En l'Alqueria, mira, ara em pilles, perquè jo l'Alqueria no la veia. Era de les últimes, no passa res. Sí. Però sí que ha fet moltíssimes. Però Sergio Caballero ha treballat moltíssim a TV3 també, a nivell teatral ha fet moltíssimes coses, en València, en l'antiga Canal 9 també. Vull dir que és una persona que jo l'he vist molt de temps en els escenaris i sempre m'ha agradat la seva manera de treballar. Hi ha molts actors i actrius. Però que... eres una persona mitòmana, podem dir? No, tampoc pense que un actor, per a desenvolupar bé la seva feina, has de tindre damunt d'un pedestal a cap altra persona, no? Pots admirar-les, altres persones, i aprendre del treball d'altres persones, però dir, vull aspirar a ser este actor o esta actriu,
Jo crec que no, que has de veure la pluralitat que tens dins del sector, els tipus de teatre que es fa, codis interpretatius que es fan diferents, i anar aprenent. Però mitificar, jo crec que al final... No... Sempre cauen els mites. Sí, els mites poden caure. Sempre cauen. Anem a fer una cosa, jo acabo de fer els que queden i tu pots anar farcint-los. Vale, molt bé. Ah, mira, deixa ahí el plat, o este plat després, perquè així no queda més bonic. Va. Vale. Espero que no se me socarre, perquè... Ui, ja ho veurem, ja ho veurem. Això és el que necessito jo, no? Normalment, la presentació és minxo. Ara anem a presentar-ho ja bonico del tot, no? Però, normalment, com es serveix això? Tu treus tota la plata o una font en tots els minxos a la taula. Seria aixina con tots aixina allà amunt, sí, no? Tots ahí en una torre, fas una torre de pis en tots els minxos, o en una font, depèn, en una superfície gran. I després tenim els diferents platets de les coses, les opcions que vulguem fer per a farcir, que els traguem també a taula. I després cadascú ja s'apanya el minxo com ell vulga. Va omplint-se-los com vulguin. Sí, però ara... anem a fer una presentació perquè jo vull provar-los. Exacte, anem a fer un parell d'exemples. També, consell, n'hi ha maneres diferents de... Vull dir, jo ara sí vaig a dir-vos la que jo faig i la que a mi m'agrada, no? Perquè n'hi ha gent que el minxo se'l dobla per la meitat i després per el quart, també. Jo, normalment, soles me'l doble per la meitat. No faig el quart. Jo. Veig que estiguem donant les uves, eh? Ja. Cuidado que no la cabra de tomaca. Sí, però jo per la meitat soles. Però si voleu fer-ho meitat i meitat i que es quedi en un quart, perfecte. Vale. A l'hora de farcir-lo, també, recomanable, no farcir tota la superfície. Una part. Clar, perquè després, quan ho tanques, se n'hi per tots els costats. Efectivament, això sí que m'ha passat a mi moltíssimes vegades. Per tant... Tinc que dir que un dels menjars que a mi més m'agrada són els mitjos, eh? Ah, ja. Ho he encertat. Està molt bo, eh? La gent que estigui en casa, que apunte, que prenga nota i que es veja este programa les voltes que faci falta, perquè això està boníssim. Per tant, el prenem per la meitat i el tanquem. Així hem fet una proveta en el sofregit de tomaca i de ceba. Ara anem a posar-ne un, per exemple, en espinacs. Però ja vos dic, a gust del consumidor, perquè això n'hi ha moltes opcions. Tantes com la teva imaginació tinga. El que vulguis omplir-los. Exacte. Molt bé. En el que tu vulguis omplir-los... Doncs anem a fer-ne dos o tres. Se m'ha oblidat posar l'oli i ja crec que se me va. Este està més grosset, eh? Ja. Este li va costar, li va costar. Després, per exemple, podem fer... En Tonyina, si tinguem un poc de... Tu, el tema dels ous, com el portes? Perquè així fem una prova. Una prova. Tu d'ou què? Quina prova vas a fer? La prova de l'ou fregit. I aquesta prova l'he de fer jo? Sí. Vale, i què he de fer? El tema dels ous fregits és molt complicat. És molt complicat, sí. És que no li ho havia dit, no l'havia avisat que... Anem a parlar ja, vale? O sigui, després dels minxos em toca fer un ou fregit. Efectivament. Molt bé. Està així, així. Així que ara en tens ja dos o tres preparats. Sí, anem a retirar-ho ja. I tens que fregir un ou. Vale. Perquè el mundo de los huevos és la cosa más complicada que hi ha en el món. Ja t'ho puc assegurar jo, eh? Des que estic fent este programa, que si la puntilleta, que sense puntilleta, que si la clara molt feta, que si la clara tapaeta, que si li han pegat hasta la volta, eh? A l'ou? A l'ou. També li han volgut fer una formeta i al final ha sigut desastrós. En tinc de tot, eh? Acabaré fent jo el ridícul ara en l'ou. No, esperem que a veure. Puc provar-ne una? Ho provem després, perquè cremarà, no? Ara cremen un poquet. Sí? Sí. Doncs mira, anem a replegar tot un poquitiu i ho prepare tot per a que mos fregis que és un nou, a veure què tal. Vinga, vale, a veure què passa. Vale. Bueno, ja ho tenim tot arreplegat, més o menys així ho tenim ordenat. Mireu que guapet, mireu este plat, que guapet queda. No hem guardat l'oli i oli perquè mentre estàvem arreplegant-ho, li hem posat damunt d'un, li hem posat allioli, no, Pau? De fet, li hem posat a un d'espinacs, li hem posat per damunt allioli, i a un de tonyina li hem posat també per dins allioli. Per què? Nosaltres, a casa, quan traguem a la taula també, acompanyem un platet, traguem allioli i traguem mayonesa, i cadascú es fa la mescla un poc que li ve de gust. Ara ho provarem. Jo no som molt amant de l'allioli, perquè mai saps en qui pots llitar aquesta nit. Entonces, el tema de... Pues eso, es un poco complicado, sino que con va l'oli. Molt bé. El ou, tu li poses molt d'oli o poquet? Jo crec que així li n'he posat prou, eh? Sí, jo... Sí, bé. Entonces li costarà de calfar.
M'ha dit fa un moment, antes de connectar, que ell, no, el tema dels ous el té molt complicat, que no és molt de fregir ous. No, no t'agraden? No m'agrada fregir ous. Ah, bueno, vale. Bollir-los, sí. Bollir... De fet, abans ho hem dit, però la tonyina a voltes també s'acompanya en ou bollit. Anava a explicar-ho. Vull dir, tu bollis un ouet, ho fas a trosset, la mescles en la tonyina, ho haurem pogut fer. Sí, vale, però... Perquè tenim així, però... Per si acas, jo no vull gastar tots els ous, perquè, claro, i si s'equivoca? I si el fa mal i tenir que repetir? Veurem què passa. Bueno, l'oli ja està calent, sí? En realitat, sí. Així que, bueno... Pues ara, adelante, Pau. A veuràs. Puntilleta sense puntilleta o tu ja és comisca? Jo és comisca, jo no m'ho plantejo. Tens la paleta, sí, per allí, perfecte. A veure com li se n'és ous a... A veure, quin estropici farem. I si li baixi un poquet del foc, no? Jo me callo. M'he baixat, he fet ja el truquet i m'he baixat un poc el foc. Però això és el que no m'agrada de fer, de fregir ous. Que salta. Sí. Bueno, està bé. A veure, no... Tinc que nugar després del piso, no sé a què van a córrer. És que és... És la por a l'oli calent, no, en realitat, però la que ens frena a voltes. Diré que a la gent no li agrada fer ous per això. Si no li agrada, no li agrada, però a part de que està saltant tot això, està fent un ou perfecte. Sí, està fent la semipuntelleta... No, però estic veient que li agrada ben fet. No, a tu la gema no t'agrada d'esta caldoseta. Sí, però és que encara... No, encara es pot estar més fet. A veure si fem mai una tortilla. No, home, no, home, ja està quasi. Sí? Sí, home. Ui... A ta mare li diuen Pepita, no? I a Pepi, ta abuela? Sí. A ma abuela, Carmen. Carmen i Pepi. Enhorabona, ho ha fet tot molt bé. Els ninxos estaves... Bueno, anem a provar-los, però fan una oloreta. Si vostès són els que l'han ensenyat, enhorabona. Ara anem a treure ja l'ouet, perquè jo crec que ja està. Ahí ve el problema. Ahí ve... No? Ué? Veus? Ja està. Veu quin ouet més guapet, que se mos cau. Una web perfecte. Està molt bé, un poc socarrat per una punteta, però no passa res. És que cadascú el fa com vol. O com pot. O com pot, exacte. Molt bé. Has entrat en el concurs. A veure com acaba. Molta feina per estos Nadals, no, Pau? Sí, exacte. Estos Nadals, la feina... Sembla que va molt bé. Està molt bé. Vas estar quasi tots els dies tenint representacions tant de... De Pinocho, de les rondalles i de les feretes, la rock band de les feretes, clar. Sí. Sembla que estarem seguint en el Teatre Olímpia. El Teatre Olímpia, estarem en Pinocho del 2 al 4 de gener. Dime fetges. Anem a dir fetges. El dia 22, en València, estarem en la Colla en Ruta fent les rondalles de Catacric Catacrac i l'estrena de la rock band de les Feretes. El dia 28 i 30, per la vesprada, també estarem en les Feretes i en les rondalles. El dia 29, en Pinocho, en el GMC. Del 2 al 4, Pinocho en el Teatre Olímpia de València, i el dia 5, Pinocho en Torrent. No descanses. No, esto es nada. Yo me acabé de estresar, ¿eh? Vull dir, ¿tens per a passar el Nadal en la tua família? Sí, sí, sí. Ah, mira, me n'ha faltat una. El dia 23, Pinocho a Sevilla. I mira, quan torni el dia 24 pel matí de Sevilla a València, me n'aniré a passar el 24, 25 i 26. Estaràs en Alcoi en tota la tua família. En Alcoi i en Alcalà, clar. En Alcalà de la Jovada. Anem a provar-los. Jo vull... A veure, això s'agarra i es menja... Això s'agarra en les mans. Però anem a provar un trosset de cada. Però ell va fer-ho... Com un senyoret. Ara, tu agarra el que tu vulguis. Del puntet al collà. És que jo vull provar-los tots, a veure. Eixe de fer, tens així la massa més grosseta, però, bueno. No molt bo, eh? A veure, este de pera? Eixe és de tonyina soles, tonyina aioli, este d'espinacs. És que em fa por l'aioli, com el que vol dir. Però, el provarem també, a veure. Després n'hi ha gent també que se'ls fa dolços. Com a postre, un poc de xocolata o mel, en mel, un minxo en mel, també. Si vas provar-ne, talla't, que jo agarra't el cuchillo. Jo agarré les mans, ara després. Bueno, Pau, un plaer. Un brindis per tu. Gràcies. Gràcies per estos minxos, tinguis molt d'èxit.
i que arribis on vulguis arribar. Moltes gràcies per convidar-me i per l'entrevista cuinant. Un plaer, que tinguis bon Nadal. Gràcies. Boníssim. Es espere pronte en un altre programa de la cuina.